Sense la fe, jo crec que no es pot arribar a la plena maduresa del desenvolupament del que és el ser humà. Fe amb què? Fe amb un Déu, però amb un Déu que no és sols energia, potència, llum. És un ser personal, és un ser que et busca, és un ser que t'ha creat per relacionar-te amb tu, per dialogar amb tu, per fer-te sentir el seu amor. Això és apassionant i a mida de que un ho va copsant, ho va experimentant, va sentint el gust d'anar caminant en el sentit de la fe. I moltes vegades és en la foscor, moltes vegades la raó no col·labora perquè no troba sentit, no troba el per què té que fer una cosa. Però és el cor i és l'equilibri entre el cor i la raó que moltes vegades tens que donar un pas endavant, inclús a vegades amb la foscor. La fe inclou i et fa arribar a viure les coses amb amor. I l'amor dona una perspectiva, dona un plus, dona una visió completament nova a la realitat. La realitat és la mateixa, no la canviem. Som nosaltres que a través de la fe tenim una capacitat de veure les coses per aprofitar sempre i en qualsevol moment tot el que aconteix. Dit d'una altra manera, veus la providència, veus la mà de Déu amb totes les coses. No hi ha coses positives o negatives. Tot és manifestació del que Déu fa passar al llarg de la teva vida i fa com una espècie d'escala en la qual tu tens que anar pujant graons. I cada dia tenim la riquesa del temps. El temps és un regal preciós en el qual ens hem d'exercitar i ens podem exercitar a través dels aconteixements que ens passen cada dia. No amb coses extraordinàries, sinó la vivència que tenim de cada dia, poder-la és com un examen que et fan de la mort. Ets capaç d'assumir aquesta situació estimant? Confiant en Déu? L'amor, la fe, porta a l'amor. La fe és morta si no té una activitat, si no reverteix amb un estimar. Quan més amor a Déu tens, reverteix en un amor als germans, però és que no pots separar, no hi ha dualitat, no hi ha... Això és una altra de les coses que la fe provoca en la teva vida. Unitat. No hi ha imparcialitats de la teva vida, no hi ha dualismes, no hi ha quan jo estic a l'església o quan jo estic fent oració o quan jo estic fent un acte litúrgic i hi ha la meva relació amb els altres. Tot es transforma en una oració. Tot esdevé unitat, perquè la fe és aquesta visió amorosa i aquesta visió transcendent que Déu et dona amb tota la teva quotidianitat, no en moments puntuals, sinó constantment.